toca fer una depuració de cavall, no només a l'economia en general, no només en el sector públic, sinó també a tots els agents econòmics, a les empreses i les famílies. Les empreses, la seva depuració és reequilibrar la dependència financera respecte del que és la capacitat d'autofinançament. Per part dels individus, els agents econòmics, necessitem recuperar un poquet més de no tanta aversió al risc, sinó una presa de decisió molt més propera a la responsabilitat pròpia. No pensar sempre en termes de compte aliena i no pensar sempre en què serem empleats funcionaris del sector públic. I el sector públic en general ha de fer una depuració de que totes les coses que fan no és cert que estiguin justificades mentre els beneficis siguin positius, sinó que hem de mirar quin és el cost d'aquests recursos en termes d'impostos, taxes o pagaments que també deterioren el benestar de les famílies. I aquest equilibri l'haurem de trobar un poquet entre tots. Això farà fort els músculs de les diferents parts del cos, aquesta depuració, i ens permetrà després recuperar projectes de país. Un projecte de país és una inversió, una decisió avaluada on les taxes de rendiment es justifiquen en termes dels beneficis i els costos. I el que és bo per les famílies és bo pel conjunt de la societat.